La pandèmia ha obligat a molta gent a teleformar-se, bàsicament per poder afrontar els reptes d'aquest escenari Covid. Avui en volem parlar a la secció d'Economia amb la Neus Bartola. Neus, benvinguda. Hola, Marc, doncs així és. I de fet, així ho demostren les últimes dades que ens han facilitat des de la Universitat Rovira i Virgili, en què es destaca aquest augment pel que fa a les matriculacions tant pels graus universitaris com en els màsters. Com veurem, en les dades que ara apareixeran en pantalla, aquest 2020 hi ha hagut un total de 4.611 matriculacions, si sumem els màsters i els graus, el que suposen gairebé 400 alumnes més que durant el llarg del 2019, en què hi van haver un total de 4.226 matriculacions. Unes dades que, segons ens explica un dels experts que tenim avui a la secció d'Economia, corrobora el que dèiem al principi, que en temps de crisi augmenta la formació. Quan el mercat laboral es redueix, quan costa més de trobar una feina, tothom té la percepció de que ha de competir més per trobar aquesta feina i que aquesta competència està lligada a major formació, cosa que és cert. Nosaltres tenim estudis interns que així ho demostren, que la gent com més formació, més probabilitats de trobar feina i de trobar bona feina tindrà. Si haguéssim de dir, en època de crisi la gent tendeix a formar-se més, sí, això és una afirmació que en genèric és certa. I en aquest context de pandèmia també és veritat que hi ha hagut moltes empreses que han aprofitat per formar els seus treballadors. I també en aquest context i en aquest augment de formació, altres empreses han vist una segona línia de negoci. I aquí parlem de Salut i Treball, que no va aquesta segona línia de negoci de formació i que actualment ja ofereixen 300 cursos en línia. Arrel de la pandèmia, nosaltres vam fer l'esforç d'acabar el projecte abans, perquè teníem moltíssima demanda, sobretot d'aquests sectors que estaven en ERTE perquè volien aprofitar el crèdit de formació i formar els seus treballadors de forma transversal. Llavors, hem tingut molta demanda en el sector de restauració i hostaleria. Ara ens deia l'Helena Gutiérrez que una de les grans demandes ha estat en el sector de la restauració, però sí que és veritat que la pandèmia i sobretot el teletreball han propiciat que una de les grans demandes hagin estat als cursos d'ofimàtica. El tema d'ofimàtica, jo crec que la gent a casa ha hagut de saber o de tenir més coneixement de l'ordinador perquè no estàs a l'oficina per preguntar-li a algú, sinó que han d'aprendre ells de com fer taules d'Excel o gràfiques, i jo crec que això ha sigut necessitat d'estar tu sol a casa teletreballant. Sigui el que està clar és que una major formació ens fa més competitius.